Soc Fàtima Anglada, gestora del projecte que fas de la mà, un projecte que vincula biblioteca, família i escola. Família i lectura és una de les intervencions del nostre programa. D'altres són teatre social, fet a partir de la literatura, contes al carrer, que darrerament han esdevingut contes des de la finestra, formació a mestres, recomanacions a la carta i moltes actuacions més. Amb el programa Agafats de la mà i concretament amb els tallers de família i lectura hem arribat ja a més de 300 famílies. Llavors, aquí darrere hi ha un gran equip. A destacar l'equip d'atenció primerenca, na Raquel de Manuel i na Nuri Pons, que formen part de tot aquest engranatge que fa possible que tots els contes de qualitat arribin a cada llar. Hola famílies, benvingudes a una nova càpsula formativa de família i lectura. Avui, especial Sant Jordi, càpsula número 3. Amb aquest nombre màgic parlarem de prescripció lectora. I què vol dir prescripció lectora, amb aquest nom tan seriós? Vol dir el fet de recomanar un conte o àlbum il·lustrat que mos ha arribat, que mos ha emocionat, que mos ha copsat, que mos ha encantat. I volem transmetre totes aquestes sensacions a una altra persona perquè vulgui i sigui capaç d'obrir aquell conte i mirar què passa per aquella finestra que ens dona un altre món. Per prescriure i recomanar, cal tenir en compte alguns elements que us anirem explicant entre na Raquel i jo. Per exemple, cal tenir present, evidentment, el gust lector de la persona a la qual li recomanem aquell àlbum o aquell conte il·lustrat. També si aquella persona ha viscut una tradició literària o si participa d'algun taller de família i lectura. També és important saber en quin panorama editorial es mou o en quin format li agrada moure's dins el fet lector. Hola a tots i a totes. Quan comença el viatge lector? Quan comencem a ser lectores? I si us dic que el viatge lector comença a la panxa de la mare? Què en penseu? Allà a la panxa ja estem llegint emocions, vibracions, l'amor dels pares, mares, la família que ens espera. Estem llegint sons també, si ens canten, si ens expliquen històries. Llavors, naixem. I seguim sent lectores competents i crítiques, seguim llegint el món, seguim llegint imatges, sons, emocions, i també ens trobem amb aquest objecte que els adults i adultes anomenen llibre, i seguim llegint aquest objecte, coneixent-lo, el toquem, el mirem i descobrim il·lustracions precioses que ens mostren els pares i les mares allà mentre estem estirats al terra observant el món. Tenim llibres de pàgina dura que anem trobant, algunes de tacte paper, altres de tacte plàstic. També trobem llibres que ens mostren on les il·lustracions surten cap a fora, els pop-up. Incorporem llavors noves lectures verticals. I ens trobem també
amb llibres foradats, on hi podem posar els petits dits per explorar i llegir els forats, les formes. I seguim llegint. I després també llegim per la boca i llepem els llibres. I notem i llegim el seu gust. I veiem el gust del paper, el gust del plàstic o el gust de la tela. També. Així, el mengem. I ja que hem de menjar llibres i llegir a través del gust i de la boca, oferim bellesa, mengem literatura, que ens sembli bella. Els adults aquí tenim una gran responsabilitat. La responsabilitat d'oferir aquesta bellesa, d'oferir literatura que ens sembli inspiradora, que ens sembli una bona literatura per nosaltres, amb il·lustracions que ens emocionen, amb històries que ens fan riure, que ens semblen genials, que ens commouen, que ens fan pensar. Compartim junts i juntes aquesta lectura, gaudim dels nous formats que oferim també als nostres fills i filles. Tot i tenir present el gust lector, és important tenir a la mà recursos sobre històries i autories diverses per donar a conèixer noves experiències a aquella persona a qui li recomanar. Per poder recomanar i gaudir de tota recomanació, és important conèixer què tenim entre les mans. Per tant, tots els àlbums il·lustrats i tots els contes que tinguem a casa els hem de tenir a l'abast, sobretot dels infants. Importantíssim que cada infant pugui anar, triar, escollir, remenar d'entre un ventall d'àlbums de qualitat. No els tinguéssiu mai a un lloc on no hi poden arribar. Existeix una edat per llegir un àlbum il·lustrat infantil? Podríem dir que hi ha àlbums de 0 a 3 anys, de 3 a 6 o de 6 a 12? Podríem posar aquesta classificació? Mireu, jo tinc 32 anys i m'encanten els àlbums il·lustrats que hi ha a la biblioteca que posa de 0 a 6 anys. M'encanten, m'inspiren en la meva vida adulta. M'emocionen, m'agrada viure tota la història, gaudir les il·lustracions. Per tant, per mi, si a alguna edat tenen els àlbums il·lustrats, si en tenen alguna, els bons àlbums il·lustrats i la bona literatura infantil, si alguna edat tenen, és de 0 a 1.500 anys, com a mínim. Així que si teniu entre 0 i 1.500 anys, us convido a gaudir sense prejudicis d'edat i a descobrir la bona literatura. Si un àlbum ens estimula a jugar amb ell i a través d'ell, és un bon element per prescriure. No separessin mai joc i literatura infantil. Si teniu dubtes de si recomanar un àlbum o no, podeu posar en pràctica una tècnica que no falla mai. Es tracta de llegir-lo en veu alta. Si aquesta lectura en veu alta vos emociona i emociona a qui teniu al davant, és un àlbum fantàstic per recomanar. Parlar amb entusiasme dels llibres i àlbums que ens agraden és, sens dubte, la millor manera de recomanar.
Avui és Sant Jordi 2020 i vos recomanam el llibre de la Poma, de Kazuo Iwamura, de l'editorial Corimbo. Vos recoman aquest llibre perquè tots volen agafar la poma i després acaben compartint la poma. Aquest any, per Sant Jordi, m'ho recomano. Volen quan volen. Els poemes són molt xulos i espero que m'us agradin molt. Animeu-vos! Avui és Sant Jordi 2020 i vos recomano aquest llibre de na Lolita Bosch, la meva amiga. Els amics de l'art. Enguany, per Sant Jordi, us recomano un autor, en Jimmy Liao. Això m'encanta perquè en transmet les emocions i també, a part de les paraules, les seves il·lustracions. Bones lectures i bon Sant Jordi! Bon dia a tothom. És Sant Jordi 2020 i jo us anomeno el xèrif Otto. És un conte de vaqueros, d'emocions, festes de pijames i amics. Bon Sant Jordi a tothom! A mi ja no... Esta pàgina? Per aquest Sant Jordi 2020 us volem recomanar des de casa nostra el conte de na Crec, perquè és un conte que he contat moltes vegades i que té una branca de protagonista. I esperant que si el podeu contar, el disfruteu molt. I aquest de na Sortina que el contat moltes vegades també. Hola, avui és Sant Jordi 2020 i m'agradaria molt recomanar-vos una col·lecció de llibres. Són contes clàssics, però des de la visió de la Meritxell Martí i en Xavier Salomó. Us vull mostrar aquest, el de la Blancaneu. Té aquests pop-ups que són una meravella. Que està molt bé. Espero que us agradi. Hola, aquest Sant Jordi 2020 des de casa, en Sergi i n'Esther vos volem presentar El cavaller Reineta, editorial Blome. la història d'una granoteta que vol ser cavaller. Ho aconseguirà. Aquí us ho deix. Adéu. Avui és Sant Jordi 2020 i encara que sigui un poc reiterativa, perquè ja l'he recomanat en altres ocasions, vull recomanar Sirenes, de Jessica Love de Coquinós, perquè en té totalment xiflada. Té un missatge potent i a la vegada molt subtil. I un personatge, en Julià, d'una gran bellesa, i un altre personatge, Sàvia, que em fascina. L'heu de mirar perquè és fantàstic. Bon Sant Jordi! Avui és Sant Jordi 2020 i us vull recomanar el llibre Tangram Gat, de la Maranke Ring i en Martin van der Linden, editorial Ecaré. Us el recomano perquè m'encanten les seves il·lustracions delicades i perquè jo no havia vist mai un àlbum il·lustrat que estigués fet amb les peces del Tangram, l'antic joc xinès.